El que he volgut és fugir una mica del que sempre és recurrent en aquests casos, no? Els mitjans de comunicació contínuament ens parlen de l'Àfrica subsahariana, no? Que passa cada any, no? Quan hi ha les sequeres o quan... no? I el que jo he volgut, doncs, és anar més enllà, no? A una fam més oculta, menys coneguda, no? Una fam, en principi, tu viatges per Guatemala i penses com és possible que aquí la gent passi gana, no? Amb l'aigua, la terra fèrtil, no? Campesins per a tot arreu, camps que estan cultivats, no? I en canvi ocorreix, no? He posat nom i cognoms a moltes persones a les que veureu a les imatges, perquè això és lo important, no? Sempre es parla de xifres i això és molt fred. Jo a tu no et puc parlar de xifres perquè pensaràs, ostres, 6 nens al cada minut, no? Cada minut moren 6 nens. Cada minut moren 6 nens de fam o de desnutrició, més o menys, i bueno, quedaràs igual. Vale? Llavors, bueno, jo crec que és molt més efectiu que jo et digui que aquest nen de 2 anyets, no, amb aquest nom i aquest cognom, aquest lloc, aquest poble, amb aquest llit número 3 de l'hospital de no sé on, va morir després de fer-li la foto. I després situacions que en definitiva són quasi surrealistes, no? Perquè, bueno, sí, sabem que tot això és un problema estructural, no? En el que, bueno, hi ha les grans empreses que fan cultius extensius, no? I que provoquen, doncs, l'acaparament de terres i tot aquest problema, no? Però després hi ha casos absolutament surrealistes, no? Que és també una cosa que calia, no? Al final ja portar que formés part del missatge, no? I és, doncs, per exemple, què arriba a fer una noia que necessita menjar, ella o la seva filla, què arriba a fer per menjar, no? O què arriba a fer una mare en ple desert del Txad perquè no té res que donar-li al seu fill, no? Fins a on arriba aquesta mare, no? Llavors això és el que he intentat també, i aquí estan les imatges perquè la gent també pugui veure, no? Que no només és una guerra, no només es tracta de sortir al carrer amb bats de béisbol o amb matxets, no? com veureu també a les imatges, que no només és això, no? Que també hi ha altres històries, no? Molt més petites, potser, no? més puntuals, però que acaben també convertint-se en el paradigma de la reacció humana. No? Jo soc dels convençuts que una bona sensibilització, una bona educació pel desenvolupament és un dels mecanismes, un dels recursos indispensables per poder transformar, no, la visió i les nostres formes, les nostres actituds, els nostres comportaments en relació a la humanitat, al fet social, etc. Jo diria que exposicions com la que hem pogut veure just quan entraven, doncs, ens permet empatitzar amb el patiment de moltes persones per la seva vulneració d'un dret com és el dret a l'alimentació. I dir-vos que, bueno, nosaltres com a associació de suport a la Comissionat de Nacions Unides pels Refugiats, el que fem és intentar treballar aquesta empatia a través de testimonis en primera persona. La missió principal d'Acció contra el Hambre és erradicar el hambre del mundo. Si no creyéramos que esto es posible, esta no sería nuestra misión. El problema, y sobre todo hablo desde la parte de comunicación, es que muchas veces cuando hablamos de hambre tenemos que hablar de cifras. Y entonces decimos que 165 millones de niños sufren desnutrición crónica o que 52 millones padecen desnutrición aguda y 19 millones sufren desnutrición severa. A veces, cuando intentamos comunicar estas cifras, el hacerlo así hace que sea difícil empatizar, como decía Joan, con esa situación. Y me parece que las exposiciones como esta hacen, y lo que ha hecho Alfonso es abrirnos ventanas a esas realidades, porque detrás de estos números tan rimbombantes y tan horrorosos,
Lo único que hay son historias, historias de hombres y de mujeres, de padres y madres que no pueden alimentar a sus hijos, de niños que no pueden alimentarse para desarrollarse plenamente. És un tema que, a més de ser molt, molt actual, perquè segueix morint entre 10 i 12 mil persones cada dia per culpa de la fam, és un tema en el qual, si no fem alguna cosa, anirà molt més. Bàsicament, per una sèrie de fenòmens que s'estan produint avui i que els podem evitar. El primer és l'acaparament de terres. En aquests moments, a Amèrica Llatina i a l'Àfrica, hi ha empreses i països que estan acaparant terres perquè aquest és un valor econòmic en alça. Això es fa a costa de treure d'aquestes terres a la gent que les està conreuant. El segon motiu és abans comestible que combustible. És a dir, estem destinant molts d'aquests terrenys que estem acaparant a produir biocombustible. La tercera cosa que ens preocupa i sobre la que estem lluitant també és una mica la lògica de la indústria agroalimentària. El sistema alimentari que tenim és una mica boig. I és tan boig que de les persones que passen gana en el món, el 80% o són agricultors o són persones que treballen per les indústries alimentàries. Amb la qual cosa acabem de donar-li la volta a tot plegat, no?